Mirar sense ser vist. Aquest és l'objectiu de la vigilància. Ha estat present des de sempre en la vida dels ciutadans. Però en l'última dècada, al ritme dels avenços tecnològics, assistim a una revolució. La vigilància selectiva s'ha transformat progressivament en una vigilància de masses a escala planetària. Habitualment centrada en l'espai públic, ara penetra cada vegada més en la nostra vida privada. Ja no es pot tancar la porta o abaixar les persianes per evitar ser observat. Aquest ull invisible s'ha instal·lat en el nostre espai més íntim. Objectes i jocs connectats, activitats a les xarxes socials, la geolocalització detallada que permeten els nostres smartphones i que transmeten els motors de cerca. La nostra vida es transforma en un reguitzell de dades en línia, en informacions que una vegada tractades construeixen una nova forma d'identitat de la qual ja no tenim el control. La nostra vida privada es pot veure exposada a plena llum en qualsevol moment. Això és el que veurem gràcies a aquest programa de prevenció encarregat per la Federació Belga del Sector Financer. Una d'aquestes persones podria ser vostè mateix. Dag Fien. Dag Fien. Insecten. Dat blief? Ik voel 2 insecten op je rug. Kan dat? Ja, vlinders. Slovenië? Zo, hè? Een moto, oranje. Pats erop. Een boeiend liefdesleven. 3, 4 zelfs. De 4e, daar zwijg ik meestal over, dus dat weten niet veel mensen. Ik zie geld, ik zie transacties, maar kent je rekeningnummer van buiten? Ik denk dat ik het wel weet. Die staat wel negatief op je bankrekening. Ja? 9-7. Last month, you spent €200 on alcohol. Voor een huis dat van eigenaar gaat veranderen, €795.000. Ja, eigenlijk. Oh my god. Oh nee. Ah, dat is, ik weet niet hoe eng. En un parell de minuts, 4 hackers aconsegueixen totes aquestes informacions. Aquest experiment era només una campanya de publicitat, però ens confirma que tota la nostra vida està en línia i ja no ens pertany. No havíem estat mai tan escrutats. El 70% de les nostres trucades entre telèfons mòbils són gravades. Milions d'hores de converses per webcam han estat desviades pels serveis secrets. La nostra existència ara és accessible a través d'internet, en forma de bases de dades, i els centres d'emmagatzemament guarden cada detall de les nostres vides en la seva memòria. Però qui grava aquestes informacions tan valuoses? Com s'exploten aquestes dades i amb quines finalitats? Mentre els límits entre vigilància, tecnologia i poder es desdibuixen, veiem com creix el distanciament entre les dues tendències. D'un costat, els defensors de les llibertats individuals, de l'altre, els partidaris de la cibervigilància. Un canvi de paradigma que pot conduir els ciutadans cap a un nou model de societat. Mark Rothenberg és un jurista de fama internacional. Presideix el Centre d'Informació per a la Privacitat Electrònica, l'EPIC, una de les principals associacions per a la protecció de la vida privada. Crec que les nostres societats modernes s'enfronten a un important dilema de cara al futur, i es tracta fonamentalment d'una decisió política. Crec que podríem dir, bé, saps què? No m'importa gaire tot això. No m'importa gaire si el govern reuneix tota aquesta informació. No m'importa gaire qui té accés a totes aquestes dades, com les utilitzarà. No m'importa si els nostres fills creixen en un món sota vigilància constant. I crec que això podria passar. És a dir, jo crec que hi ha gent que té aquesta visió. Mira, tu, és la vida moderna, al final t'hi acostumes. Jo espero que no hi arribem. Espero que això no passi, perquè crec que aquell futur seria una presó digital. Tindríem les experiències que han tingut les persones que han estat a la presó. Renunciem a una part de les nostres llibertats quan acceptem la vigilància de la nostra vida privada. Avui dia, dues visions sobre el tema de la vigilància electrònica coexisteixen al món i s'enfronten.
Alguns es rebel·len davant aquests atemptats contra la vida privada en nom de les llibertats individuals. D'altres, al contrari, veuen el desenvolupament tecnològic com un mitjà privilegiat per reforçar els seus nivells de seguretat. Als Estats Units, on l'espai públic pot ser vigilat sense autorització judicial, s'ha desenvolupat una iniciativa pionera de vigilància col·lectiva, el projecte NOLA. Els ciutadans són els protagonistes d'aquest projecte de videovigilància comunitària. Tenim una càmera aquí dalt, i aquí. I una altra a la cantonada d'allà. I en tenim més, una sobre la porta de l'entrada. Què passa quan tots ens convertim en vigilants de tots? Puc veure cada una de les 32 càmeres en qualsevol moment, des de qualsevol ordinador o iPhone. Em va semblar formidable que les meves càmeres estiguessin directament connectades amb la policia. Crec que el fet que els policies rebin ajuda dels ciutadans privats és una novetat. I crec que és important per als ciutadans privats formar part de la lluita contra el crim a Nova Orleans. Les forces policials es van reduint i per segons què no tenim prou força policial ni prou ulls al carrer. La hiperconnectivitat ha permès a aquest expolicia, Brian Lagarde, construir un sistema de vigilància privat amb un potencial de creixement sense límits. Totes les imatges captades per les càmeres dels ciutadans convergeixen en aquest centre de control. El projecte NOLA està ajudant enormement la policia local perquè els ciutadans ens hem unit i fem servir tecnologies d'avantguarda i ajuntem esforços ciutadans i policia. Cada una d'aquestes càmeres està allotjada a casa d'algú o en el negoci d'algú, però no n'hi ha en pals de telèfon ni en propietats públiques. Cadascú allotja voluntàriament la càmera a casa seva, permet que es connecti al seu accés a internet i per allà envia les imatges fins a aquest edifici on les podem enregistrar sense que suposi cap cost per ells. A Europa està rigorosament prohibit filmar el jardí del veí. Aquí no només és possible, sinó que les imatges es poden difondre per internet. Podem enviar aquest vídeo de forma instantània al policia que hi ha a la comissaria. Això és d'un atracament. Aquestes dues persones van robar la bossa a una senyora, li van donar un cop i se li van endur la cartera. I vam ajudar la policia tant com vam poder. Vam aconseguir identificar els autors i gravar-los amb la bossa de la senyora. Cada una d'aquestes càmeres, totes aquestes 770 càmeres que tinc ara, poden ser utilitzades en un tribunal de justícia. Crec que estem cedint una part de la nostra llibertat, però guanyem molta seguretat. Una cosa i l'altra han d'estar equilibrades. I crec que hem trobat un equilibri molt bo. I això potser és el més important. Estem guanyant. El terme seguretat s'associa cada vegada més al de vigilància. Reunió anual de la Surveillance Society. Els grans experts mundials en els avenços dels sistemes de vigilància i control social s'han citat a Barcelona. El professor David Lyon, de la Queen's University d'Ontario, al Canadà, pronuncia la lliçó inaugural. El seu llibre, L'ull electrònic, ha sigut un dels estudis pioners sobre la societat de la vigilància. Es qüestiona bastant aquest equilibri o aquesta tensió entre llibertat d'una banda i privacitat per l'altra, o entre seguretat i llibertat. Hi ha moltes vies per les quals s'expressa aquest debat.
Però, segons la meva opinió, les grans preguntes encara s'han de fer. La paraula seguretat és una de les paraules amb més influència en el món actual i està molt mal definida. La definició de seguretat deixa moltes preguntes obertes, especialment perquè aquesta paraula s'associa amb freqüència amb la seguretat nacional. Què és la seguretat nacional? La seguretat nacional de qui intentem protegir o mantenir? És a dir, ens fem aquestes preguntes i són preguntes molt importants. Parlem ara amb els que pensen que la seguretat no justifica una renúncia a les nostres llibertats fonamentals. Un gran especialista en tecnologia, l'enginyer alemany Carsten Noll, ens cita a Berlín, al Security Research Lab, el seu laboratori especialitzat en la investigació en seguretat informàtica. La seva empresa s'ha guanyat una reputació internacional descobrint els forats de seguretat a les xarxes de telefonia mòbil. Aquest doctor en ciències sap sobretot com l'ús d'aquestes noves tecnologies permet penetrar en la intimitat de la vida privada de cada un. Soc part d'una cultura que encara creu en l'esfera privada i no m'agrada la idea d'acceptar que la gent ha de renunciar a voler tenir una vida privada. Però això sembla que s'ha perdut en moltes zones del món i sobretot en les generacions més joves. Vol dir que si volem preservar una esfera privada haurem d'educar de forma molt activa en la seva defensa. Els estats intenten, sens dubte, el contrari i amb l'excusa de la lluita contra la criminalitat, de la lluita contra el terrorisme, van convencent la gent que renunciï a una part de la seva intimitat. Cada any una mica més, per ajudar l'Estat en aquesta lluita. Però aquesta renúncia a la intimitat ajuda molt més a aquests altres estats, els Google i Facebook del món, que ens roben cada vegada més espai de la nostra llibertat d'expressió. George Bush fill firma la Patriot Act, una llei antiterrorista que posa en marxa el projecte de vigilància global més ambiciós de la història amb el suport d'Europa. Al cor del sistema de vigilància post-11 de setembre, Stuart Baker va ser conseller general de l'NSA i viceministre encarregat de la seguretat d'interior de George Bush. Va ser un dels creadors de l'ambiciós projecte de seguretat nord-americà. No crec que hi hagi cap voluntat, ni tan sols una remota possibilitat, que la totalitat de la població dels Estats Units sigui controlada de forma massiva. Però en molts casos un ha de tenir accés a la informació de tota la població per a poder trobar aquelles persones que intenten que no les detectis o que s'estan amagant de tu. I de vegades és només quan mires la totalitat de la població que et criden l'atenció aquestes persones que són les més perilloses o més culpables o que poden arribar a causar-nos riscos seriosos. La seguretat es converteix en l'eix principal de la política del govern americà. Entre el 2001 i el 2013, el pressupost total dels serveis secrets es duplica fins a arribar als 40.000 milions d'euros. Una quarta part es dedica a l'NSA, als ulls i les orelles del servei secret. En un bosc, als voltants de la seu de l'NSA, ens trobem amb Thomas Drake, antic oficial de la Navy americana, reclutat per l'agència el 2001 per desenvolupar tasques de vigilància global. Escandalitzat pels procediments de l'agència, es planta i s'oposa als seus caps i posa en perill la seva pròpia vida. Jo em vaig enfrontar al meu supervisor immediat, que era el número 3 de l'NSA, i li vaig dir: ens estem ficant en la vigilància a gran escala dels nord-americans sense disposar d'un ordre judicial. I ell em va dir: no entens que ara tot és diferent.
Estem vivint una fase que requereix mesures extraordinàries per poder fer front a les amenaces i per això necessitem les dades. Em va dir, no facis més preguntes si vols seguir entre nosaltres. No era una amenaça pacífica la que m'estava fent. Després de les seves revelacions, el 2006, Thomas Drake és acusat d'alta traïció. S'arrisca a ser condemnat a cadena perpètua. Després de 5 anys de procediment judicial i a falta de proves, queda absolt sense càrrecs. L'estat de vigilància, per definició, significa que tot el que vigilo és sospitós. És igual que estiguis fent una cosa sospitosa o no, això no importa. Per definició, si t'estan vigilant és perquè ets sospitós. Aquest és el perill real, que es pugui considerar sospitosa qualsevol persona sense tenir proves en contra seu. Una cosa que és completament irregular, fins i tot en el sistema judicial dels Estats Units. Perquè cal recordar que tot això està passant en secret, és a dir, no negociaran voluntàriament. L'elit que té el poder, els que estan a càrrec de tot això, no renunciaran a utilitzar-lo així, sense més ni més. És una cosa tan seductora tenir tot aquest coneixement disponible, totes aquestes dades literalment a la punta dels dits, o en aquest cas, a l'abast del ratolí. A Montreal, l'empresa Ubisoft ha convertit la cibervigilància en l'argument d'un dels seus últims videojocs, Watch Dogs. En aquest joc, l'smartphone reemplaça les armes de foc dels jocs d'acció. Han dedicat 5 anys d'investigació i un equip de 400 desenvolupadors per posar a punt Watch Dogs, una aventura futurista i pionera en el seu gènere. Tot està connectat. Els semàfors, les càmeres de videovigilància, els trens, els telèfons. Cada minut es comparteixen 27.800 fotografies a Instagram. I 1.875.000 m'agrades escampen pel Facebook. I s'envien 200 milions d'e-mails. El món hiperconnectat ja ha arribat. Descobreix Watch Dogs, We Are Data. A Watch Dogs estàvem interessats en un concepte que s'ha anomenat Digital Shadow, o ombra digital. És una mica tot allò que queda darrere de nosaltres. Així doncs, no és només el govern, són també les empreses, els grups criminals, fins i tot també els ciutadans. Com un ciutadà pot utilitzar tant per al bé com per al mal la seva capacitat per connectar-se amb aquesta massa d'informació. Watch Dogs és la prolongació lúdica de la nostra societat hiperconnectada. Un món on cada un va deixant al seu darrere un núvol de dígits, de dades útils, d'informacions potencialment comprometedores. Tot i tothom està connectat. Pots infiltrar-te en la vida de qualsevol, aconseguir el control dels seus telèfons, de les seves músiques, dels seus comptes bancaris, identificar els criminals, punxar les seves comunicacions o espiar la gent dins de casa seva. Jo espero que quan els jugadors acabin de jugar una partida, agafaran el seu telèfon mòbil i establiran la connexió entre el món del joc i el món exterior. Però quina part de la nostra vida serà tan accessible que permeti revelar la nostra privacitat i el nostre comportament? Kenneth Cukier, redactor en cap de la secció de tecnologia de The Economist, ha investigat al seu llibre Big Data els rastres que deixem en les nostres vides connectades que prefiguren una nova forma de vigilància. La informació disponible ara és molt més gran del que ha estat mai en el passat, perquè coneixem els mecanismes per recopilar-la, emmagatzemar-la i processar-la, i hi ha un incentiu econòmic per fer-ho també, perquè és una informació molt valuosa. Aquest gran avatar que ens segueix i ens envolta és com un esperit de la mitologia grega. Encara vivim en la nostra corporeïtat física. Encara estem en l'univers del nostre pensament. Però com que no ho veiem, no volem entendre que aquesta gran penombra que tenim al darrere és molt més gran i molt més valuosa, i no podem protegir-la. Però com es forma la nostra ombra digital?
Ningú pot imaginar tot el que s'amaga darrere d'una simple connexió a internet. El programa CookieBiz, posat a disposició dels ciutadans per la CNIL, l'Agència Francesa de Protecció de Dades, ens permet visualitzar els diminuts artefactes digitals que s'enganxen a la nostra adreça IP per controlar-nos millor. Són petits espies anomenats cookies que porten la matèria primera a les agències d'estadístiques i d'anàlisi. Al cap de pocs minuts de connexió, tant si és en un lloc informatiu com comercial, una miríada d'aquestes cookies detecten la nostra presència i enregistren les nostres dades. Cada punt blau és una empresa privada que està espiant la nostra navegació per internet. La sociòloga catalana Gemma Galdón treballa per a la Comissió Europea, on supervisa les garanties de privacitat que ofereixen les noves aplicacions digitals. No ens espia només la policia. Quan el nostre supermercat arriba a conclusions sobre qui som i el que volem, està intervenint en la nostra intimitat. Quan el meu supermercat decideix que jo vull els iogurts X per sobre dels Y perquè ha arribat a aquesta conclusió en base al meu nivell de renda, a les persones que conec i a la informació que té sobre mi i a on visc, està intervinguent en el meu procés de presa de decisions i a més m'està limitant allò al que puc accedir. És a dir, el meu supermercat decideix per mi que els millors iogurts són aquells. I per tant jo ja no veig 50 iogurts, jo ja en veig només uns. Per tant, el supermercat decideix que la meva visió de cop es converteix en visió de túnel. I això passa amb moltíssimes coses. Es prenen decisions per nosaltres que el que fan és limitar-nos al nostre camp de visió. I això té una implicació a la nostra vida personal, a la nostra capacitat d'elecció i de decisió brutal. El que fa Google és ja bastant greu. I el més terrible de tot, per a nosaltres com a usuaris, és que no acabem de considerar que aquestes dades siguin privades. Les recerques que fem, o aquells llocs on cliquem, no pensem que tinguin cap rellevància. Però vistos en conjunt, ofereixen una descripció molt clara del nostre caràcter, del nostre estat d'ànim. I la possibilitat de classificar-nos es basa en aquestes informacions. Els grans de Silicon Valley, Google, Apple, Facebook i Amazon, coneguts com el grup GAFA, formen un quartet, la capitalització borsària del qual supera els 1,5 bilions de dòlars, més que les 4 petrolieres mundials més grans. I les dades que constitueixen la riquesa d'aquestes empreses estan destinades a créixer exponencialment amb els objectes connectats que ens faciliten la vida i espien tots els nostres comportaments. Ja no som els clients, sinó que de sobte ens hem convertit en la mercaderia. Som dades. Internet s'ha convertit en un mercat en què es comercia amb aquestes dades. Som peons d'escacs, moguts a un costat o un altre del tauler, entre empreses que comercien amb dades. Ningú s'hauria de sorprendre que internet es pugui utilitzar més o menys gratuïtament i que les nostres dades siguin analitzades i revenudes una vegada i una altra. Del que no som conscients encara és de les conseqüències. Ningú ho té clar encara. Aquesta gegantina massa de dades, uns quants milers de milions per segon, s'emmagatzema dins del que els operadors d'internet anomenen el cloud, el núvol. Encara que aquest nom comercial ens faria pensar que no existeixen traces materials de les nostres dades, aquest núvol amaga un magatzem molt concret i físic. Un fet remarcable és que aquestes empreses poden conèixer-nos millor que nosaltres mateixos. Penso, per exemple, en Google. Conserva el nostre historial de cerques, tot allò en què puguem haver estat interessats en els últims 5 anys. Jo seria incapaç de recordar tot allò que m'ha interessat en l'última setmana, però si algú anés a Google i preguntés en quines coses està interessat aquest senyor, o quines conviccions polítiques té, o quins són els seus objectius o les seves preocupacions, Google podria contestar això sobre qualsevol persona, probablement millor que qualsevol de nosaltres sobre nosaltres mateixos. I això és part de la realitat, almenys ara com ara. M'agradaria que això canviés. M'agradaria que alguna empresa sap sobre nosaltres, també ho poguéssim saber nosaltres. Anem deixant una empremta indeleble de les nostres accions, dels nostres desplaçaments, de les nostres opinions, dels nostres desitjos.
Però què passaria si un dia volguéssim tenir accés a aquesta caixa negra que arxiva les nostres vides en línia? Què passaria si volguéssim retirar o modificar una informació que ens afecta? A la Corunya ens trobem amb el primer ciutadà que ha portat aquest assumpte davant de la justícia europea. Diga? Sí. Em truca un client dient, escolta, Mario, hi ha una cosa a Google que posa, ets tu? Dic, escolta, no sé, jo a Google no he sortit mai, o sigui, en aquell moment és que ni sé del que em parlava. I vaig entrar i vaig veure que estava en aquell moment en Google. Mario Costeja és grafòleg i viu a la Corunya. Fa anys, el 1998, a Barcelona, li van embargar el pis arran d'uns deutes amb la Seguretat Social. L'anunci legal es va publicar a La Vanguardia. El 2007, quan es digitalitzen els arxius del diari, el nom de Mario apareix associat automàticament a aquest embargament a la primera pàgina de resultats d'una cerca a Google. Què vaig fer? Vaig tindre, anar a Google, vaig anar aquí a Madrid, i li vaig dir, escolta'm, jo aquest tema em molesta professionalment, el podeu treure? Va dir, no, això ho té que treure La Vanguardia. Vaig anar a La Vanguardia, van dir, no, home, és que això és un anunci oficial i no ho podem treure. Quin mareig. Vaig anar altre cop a Google, dic, escolta'm, m'han dit que no, ho teniu que treure. Diu, no, mira, si vols que ho treguin, tens que anar als Estats Units. Anar als Estats Units i allà et diran si ho treuen o no. Dic, no pot ser, això no pot ser. O sigui, la indignació va ser realment la causa va ser per no treure-ho, però més que res perquè m'enviessin als Estats Units a que tinguessin que lluitar per meus drets. Aquesta va ser la indignació. Vam començar i nosaltres no en sabíem pràcticament com començar ni com acabaria. Davant els gegants d'internet, quin és el marge de maniobra que els queda als ciutadans consumidors en la gestió de les seves dades personals? Des de l'òptica dels gegants d'internet, els reglaments nacionals són engrunes, són noses, i això és molt empipador. A partir d'aquesta idea que els individus han de controlar les seves dades personals, ens hem de plantejar una qüestió molt important respecte a la democràcia i l'imperi de la llei. Qui té el control dels valors d'una societat? Una empresa com a Google, que té el monopolio en Europa, és totalitari. Tenim que anar amb molt en cura i en compte què et pot fer. Es té que posar unes normes, una normativa al poder que pugui tindre Google. De dir, hasta aquí has arribat, o sigui, no pots manipular. Això estàvem dient que sembla mentida. Les petroleres fa 50 anys posaven i derrocaven governs. Sud-amèrica, com ho sabem perfectament, ara són les tecnològiques. Però, a més, és que coneixen nostra intimitat i coneixen nostres gustos i nostres pensaments, cosa que abans no ho sabien. O sigui, ara no es necessita fer trets. Ara, sapiguent el que vols, ja n'hi ha prou. Mario Costeja és el primer ciutadà que porta la qüestió davant el Tribunal de Justícia Europeu. L'Agència Espanyola de Protecció de Dades, que té per missió vetllar pel respecte a la vida privada dels ciutadans, dona suport a la demanda de Mario davant Google. Sí, los ciudadanos van a tener un derecho ejercitable frente a los buscadores para que dejen de difundir información personal que no es relevante, que no tiene interés público, pero que se está difundiendo de una manera masiva por Internet y generándoles unos perjuicios que en ocasiones pueden llegar a lesionar gravemente sus derechos. Un any més tard, contra tot pronòstic, el veredicte del Tribunal Europeu dona la raó a Mario i a l'Agència Espanyola de Protecció de Dades. És un esdeveniment mundial. El jutge declara que Google és responsable del tractament de dades. Mario Costeja pot, per fi, sol·licitar que retirin aquella notícia que el perjudicava. El gegant de Silicon Valley ho haurà d'acatar. El dret a l'oblit es converteix en un dret aplicable a tot ciutadà europeu.
A la capital mundial d'internet, la notícia cau com una bomba. Els equips jurídics i tècnics de Google han d'afrontar una sentència que els obliga a canviar el seu model de negoci. Després d'uns mesos de silenci, el vicepresident de Google, David Drummond, accepta finalment exposar la seva opinió. Ja fa uns quants anys que treballem en aquests temes i quan vam conèixer la sentència del Tribunal Europeu vam quedar una mica sorpresos. Pensem que aquesta sentència és un error i jo continuo pensant-ho i crec que hi hauria d'haver un diàleg a Europa sobre com exercir el dret a l'oblit, potser a través d'una legislació o d'altres debats o potser per altres vies més especialitzades. Però ho considerem problemàtic i tindrem problemes quan ho posem en pràctica. És molt difícil calcular quines seran les circumstàncies en què cal eliminar el resultat d'una cerca sense tenir la sensació que estem censurant informació. De tota manera, aquesta decisió del Tribunal de Justícia constitueix només una victòria a mitges per als internautes europeus. En primer lloc, perquè Google es converteix en jutge i part, i també perquè les dades de Mario continuaran sent visibles fora de la Unió Europea. Com més dades cedim de les nostres vides, més augmenta la pressió per saber qui som, quines coses desitgem, a qui estimem o a qui detestem. Les multinacionals d'internet i els serveis d'informació dels països tecnològicament més avançats sembla que comparteixen aquest objectiu comú de reduir a zero la privacitat de les nostres vides. Les nostres dades, emmagatzemades sense un control real, representen el potencial de vigilància massiva més gran que mai s'ha vist a la història. Una nova forma de poder que s'ha concentrat, sobretot, a l'altre costat de l'Atlàntic. Voldria que em contestés amb un sí o amb un no a la pregunta de si l'NSA recopila dades de qualsevol mena de milions o de centenars de milions de ciutadans nord-americans. No, senyor. No ho fa? No de manera deliberada. Hi ha casos en què potser ho fa accidentalment, però no voluntàriament. 3 mesos després, un simple administrador de sistemes informàtics de l'NSA, Edward Snowden, converteix les declaracions de James Clapper en una mentida d'estat. Fa públics documents ultrasecrets de l'agència que revelen l'existència de programes de vigilància massiva sobre ciutadans nord-americans i també del món sencer. Per primera vegada, es demostra que l'NSA utilitza els grans grups d'internet per dur a terme una vigilància global de la població. En aquest document hi figura la llista de les empreses en qüestió i totes les àrees a què l'agència pot tenir accés. Internet s'ha convertit en el principal vector d'un model de vigilància massiva que afecta tot el món. Una de les pitjors conseqüències de les revelacions de Snowden ha sigut la impressió que les empreses, Google en particular, comparteixen indiscriminadament informació amb el govern dels Estats Units o amb l'NSA. Res més lluny de la veritat. L'únic que fem és respondre estrictament a les peticions legals del govern. Pot ser l'aplicació de la llei, pot ser seguretat nacional. A través de les revelacions de Snowden aprenem, som conscients de que els nostres governs que es diuen democràtics tenen tendències que són difícils de defensar des d'una perspectiva democràtica, tendències de vigilància, de sobrevigilància d'uns ciutadans que teòricament hem de tenir garantit el dret a la presumpció d'innocència, per exemple, i molts governs han oblidat aquesta base de la definició del que és un ciutadà de ple dret. Bernard Barbier era un dels alts directius de la DGSE, l'organisme francès per a la seguretat exterior. Aquest home a l'ombra accepta avui per primera vegada comparèixer en un mitjà de comunicació. El que va ser sorprenent, fins i tot per nosaltres, que estem en els serveis, va ser aquest aspecte massiu. És a dir, aquestes tecnologies desplegades pels americans els van permetre un accés gairebé complet a internet. Així els arribava la informació de la internet mundial i després la podien tractar. La veritable qüestió és com explicar a l'opinió pública que l'estat francès, finalment, pot accedir a un cert nombre de dades, de les dades personals dels ciutadans,
I quin és el punt d'equilibri entre la vida privada i la seguretat? Al més alt nivell polític europeu, aquesta situació excepcional canvia per complet les regles del joc. L'espionatge és una activitat molt antiga. Des que existeixen els estats, existeix l'espionatge. Jo mateix sé des de fa anys que les meves trucades estan controlades. El que no sabia és que tots els ciutadans, milers de milions de ciutadans de tot el món, tenien les seves comunicacions vigilades. Això és una cosa que s'ha fet possible a partir de l'ús massiu i l'extensió de les comunicacions, que, gràcies als cables submarins, s'han fet internacionals. El 99% de les comunicacions telefòniques i d'internet del planeta circulen per una xarxa intercontinental de cables submarins de fibra òptica. Desviant aquest flux des dels punts neuràlgics d'aquesta xarxa, les dades electròniques es poden interceptar i recopilar. El GCHQ, els serveis d'informació de Sa Majestat Britànica, juguen un paper fonamental en aquest dispositiu. El diari The Guardian publica un document del GCHQ on s'estableix la captura de totes les comunicacions, e-mails, posts de Facebook. L'ordre de l'NSA recopilar totes les dades. Nom en clau del programa Tempora. Sir David Oman, antic director del Servei d'Intel·ligència britànic, és ara professor al King's College de Londres. Va ser una de les persones clau en la creació del sistema d'escoltes mundial. El programa Tempora del GCHQ és, en un cert sentit, un programa de memòria intermèdia, d'emmagatzemament temporal de dades, a l'espera de ser processades, atesos els enormes volums d'informació que passen a través d'internet i a través de tots aquests cables de fibra òptica i d'aquests conductes gegants pels quals funciona internet. Simplement no és possible fer el processament en temps real i per això s'emmagatzema per un període limitat i així les dades poden ser analitzades una vegada i una altra per veure si en aquestes grans connexions de banda ampla d'internet hi ha alguna comunicació que procedeixi de terroristes o de criminals o de forces hostils i altres que puguis estar buscant. El desplegament de programes de vigilància supera tot el que es pugui imaginar i qüestiona les veritables intencions del que s'està desenvolupant a l'ombra. Optic Nerve, nervi òptic, és el nom en clau d'un programa del GCHQ revelat pel diari The Guardian. A través d'aquest programa s'havien gravat 1,8 milions de converses per webcam a través de Yahoo a Europa per tastar els sistemes automàtics de reconeixement facial i biomètric. 200.000 converses gravades de manera totalment il·legal eren de contingut altament sexual. I ni tan sols la cancelleria alemanya s'escapa de la vigilància de l'NSA. No sé si els francesos i els espanyols o el govern alemany simplement no sabien que s'estaven produint escoltes telefòniques i que s'estaven interceptant i investigant les comunicacions electròniques o si senzillament les seves objeccions són hipòcrites. Crec que deu ser una barreja de totes dues coses. I certament, en aquest tema hi ha molta hipocresia. El cas de l'espionatge a caps d'estat i caps de govern i després el gest simbòlic d'Angela Merkel mostrant el seu telèfon mòbil és un assumpte que té dues cares. No pots centrar-te només en el telèfon d'Angela Merkel perquè són tots els nostres telèfons els que estan subjectes a vigilància. I el problema no és només evitar que es vigili un determinat cap d'estat, o 10 o 20 caps d'estat. El que cal abordar és la vigilància estructural sobre tota la nostra societat. Jo faig servir el telèfon d'Angela Merkel com una metàfora del telèfon de qualsevol ciutadà. Això és el que hi ha en joc.
Espiar s'ha fet cada vegada més fàcil. Els nostres ordinadors i telèfons mòbils han col·locat micròfons i càmeres a l'interior de les nostres cases i llocs de treball. Qualsevol persona, mitjançant un senzill programa, pot activar-los i gravar la nostra vida privada. Vamos a intentar controlar el equipo que tiene Pablo. En primer lugar, podríamos enviarle una fotografía, un archivo o un documento que estuviese infectado por FluAD, con el que tomaríamos el control remoto de la máquina que en este momento tiene Pablo. Para ello, pues por ejemplo, vamos a utilizar esta fotografía que tenemos infectada. Vamos a indicarle, mira nuestra fotografía, un saludo, adjuntamos la fotografía y se la enviamos. Una vez que tomemos el control, vamos a poder capturar periféricos que puedan estar conectados al equipo, como por ejemplo la webcam. Podríamos ver a partir de este momento lo que está ocurriendo en la webcam de Pablo. Aquí ya le estamos grabando en directo. Él no se está enterando que le estamos grabando. En definitiva, el control remoto completo. Juan Antonio Calles i el seu col·lega Pablo González, dos joves informàtics de Madrid, en les estones lliures han fabricat un troià, un programa informàtic que permet controlar a distància l'ordinador on s'infiltra. Nuestro troyano, FluAD, es capaz de tomar el control completo de una máquina y hacer desde una recogida de información que pueda contener el dispositivo, como puedan ser posibles conversaciones de chat. Podremos también recolectar archivos que haya eliminado y permanezcan en la papelera de reciclaje. Podríamos capturar el micrófono del computador, la webcam. Podríamos grabarle incluso, hacerle capturas. Cualquier persona que tenga unos conocimientos mínimos de programación y con Internet va a poder construir cualquier tipo de software parecido al que nosotros tenemos. Podrá ser más o menos potente, podrá recuperar más o menos información del equipo, pero algo va a poder hacer. La privacidad existe si nosotros no utilizamos Internet. No utilizamos móviles, no utilizamos ordenador, no tenemos ninguna intervención con Internet, pues lógicamente vamos a ser totalmente privados a otras personas por Internet. Pero ¿qué pasa? Que hoy en día, en el siglo XXI, como tenemos esa necesidad de comunicarnos, pues vamos a estar exponiéndonos a los peligros que hay en la red. Ara, a l'era digital, les portes i finestres que protegien la privacitat han desaparegut. Amb aplicacions semblants a les que fan servir els serveis secrets o les grans empreses d'internet per vigilar els nostres comportaments, un pedòfil pot controlar una nena de 12 anys. Nosotros actuamos a raíz de una denuncia de una menor. En este caso nos desplazamos a casa de la víctima y pudimos comprobar en persona cómo el ordenador actuaba como si tuviera vida propia, ¿no? Se abrían y cerraban ventanas ellas solas, se encendía la luz de la webcam. Una vez que se analiza el ordenador que utilizaba el atacante, una vez que fue detenido, pues encontramos las cuentas de correo electrónico que utilizaba para extorsionar a las víctimas. Aquí vemos, por ejemplo, en el caso particular que estamos hablando, el momento de infectar ese ordenador. Vemos que primero hay una conexión. Esta persona, el atacante, dice que es un hacker que está dentro de su ordenador, le pide a la persona, a la víctima, que le ponga la cam o le rompe, en este caso, el ordenador. Si me eliminas, también te lo rompo, tú eliges, amigo o enemiga. A continuación, se conecta de nuevo con la víctima, pero con otro nick, con otro nombre. En este caso se hace pasar por una mujer. Dice: hola guapa, ten cuidado, hay un hacker por ahí rompiendo ordenadores. Ya le rompió el de unas amigas. Si te molesta alguno, dímelo y te paso un parche para que no entre. La víctima se lo cree, acepta el envío de ese archivo y es el momento en el que realmente se infecta con el troyano. Cuando el atacante coge el control, ya empieza a extorsionar a esa víctima. Quiere verte las tetas, si me las enseña 10 segundos me iré para siempre, si no las enseñas pues te rompo el ordenador. La víctima acepta esa conversación con cámara web y es el momento que aprovecha el atacante para grabarla, poder tenerla controlada y que la víctima haga esto todas las veces que el atacante quiera. Con la excusa de o haces lo que yo te digo o este vídeo que te he grabado se lo enseño a todo el mundo. Si aconseguim descobrir un agressor privat que assalta la nostra intimitat, podem denunciar-lo a la justícia. Però com ens podem protegir quan l'espionatge massiu el practiquen els estats?
davant d'això, no hi ha protecció que valgui. Alemanya lidera la protesta. 25.000 persones es manifesten sota el lema «Llibertat en comptes de por». Aquí, el cas Snowden fa cristal·litzar la por d'una vigilància massiva que desperta els fantasmes del passat. Com deia el cardenal Richelieu, doneu-me 10 línies del que hagi escrit l'home més innocent que conegueu, i jo aconseguiré trobar en aquestes 10 línies prou material per fer-lo penjar. Conegut com a Padelun, el seu nom de guerra, aquest hacker va crear fa 27 anys l'organització Digital Courage. És l'associació més antiga d'Alemanya que lluita en defensa de la vida privada i la protecció de dades. La nostra primera manifestació després del cas Snowden va sobrepassar totes les que havíem convocat abans i que tenien com a tema l'emmagatzemament massiu de dades personals. Perquè l'NSA realitza un emmagatzemament preventiu de dades personals que per nosaltres és il·legal. I hem d'estar alerta perquè no es produeixi un emmagatzemament legal de dades com el que planeja ara la Unió Europea. L'avantatge del cas Snowden és que ara la gent ja sap que els serveis d'intel·ligència l'estan espiant, que el que els hackers sempre havien dit durant tots aquests últims anys era cert, que no estaven bojos, que simplement tenien raó. Si la política renuncia a regular alguna cosa perquè pensa que és massa tard per fer-ho, llavors la política ha d'abdicar. El fet que existeixin moltes dades no ens allibera de l'obligació d'elaborar reglaments perquè no es produeixin abusos amb aquestes dades acumulades. Per això és i serà sempre obligació de la política resoldre l'ús indegut de les dades, precisament ara, en una era digital com la que vivim, i això ha de ser igual a tot arreu. Com podria ser una societat on els sistemes de seguretat utilitzessin tot el potencial del Big Data? A Santa Cruz, Califòrnia, una unitat de policia pionera ja fa servir un sistema de predicció per ajudar les seves patrulles a augmentar l'èxit de les intervencions. Un ordinador dirigeix aquesta nova forma de vigilància. L'obsessió per l'anticipació és una doctrina molt apreciada en les tàctiques militars. Les càmeres de videovigilància no són gaire eficaces. Donen informació d'un delicte després que s'hagi produït. Nosaltres volem mitigar la criminalitat i aturar els delictes abans que passin. Esperem que no es cometin, perquè ens fem presents al lloc on s'havien de cometre, o hi som en el moment en què es produeix el delicte, cosa que ens permet detenir el sospitós mentre actua. I d'aquestes dues formes, si impedim els delictes abans que es cometin, no necessitarem les càmeres per mostrar-nos el que ha passat. El projecte Predpol no és un simple invent de la policia local. Es tracta d'una innovació del Departament de Ciències de la Universitat Californiana de Santa Clara. Predpol és l'abreviatura de Vigilància Policial Predictiva i la idea darrere de Predpol és proporcionar directament a la policia un programari per ajudar els agents sobre el terreny a fer millor la seva feina. I aconseguim això donant-los les localitzacions i hores del dia en què en uns punts determinats de la ciutat hi ha un alt risc que es cometin delictes. Així, ells poden anar a aquestes zones i intentar prevenir el delicte abans que es produeixi. Un nou mercat per al Big Data. Una perspectiva matemàtica sobre els esdeveniments i els comportaments humans, capaç de predir el futur i reduir l'atzar. Un oficial de policia només pot patrullar un 1% de la ciutat. I per això el nostre objectiu en Predpol és calcular en quines zones de la ciutat es produirà el màxim nombre de delictes. Així, els agents poden patrullar en aquell 1% de la ciutat on puguin impedir la quantitat més gran possible d'incidents. Els nostres algoritmes poden capturar del 10 al 15% de delictes en aquest 1% de la ciutat. I d'aquesta manera augmentem en 10 o 15 vegades l'efectivitat d'aquestes patrulles policials. Les dades
dades que empreses com ara Google o Facebook estan recopilant es poden utilitzar per predir un munt de coses. Fins i tot alguns tipus de delictes es poden predir a partir del que es publica a Twitter o Facebook. I altres aspectes de les nostres vides es poden entendre millor, d'una manera qualitativa, per mitjà de l'anàlisi de la gran quantitat de dades que recullen aquestes empreses. Jo no crec que calgui adoptar mesures extraordinàries per protegir la nostra vida privada en una societat lliure. Prenem mesures extraordinàries en una societat presó. Així és com la gent haurà de comunicar-se, perquè la gent viu en un món en què sap que les seves accions es monitoritzen sempre i que si surt de la línia la podran caçar. I per això la gent utilitza tota mena de trucs per protegir la privacitat en les seves comunicacions. Això és precisament el que hem d'evitar. No podem permetre'ns creure en un món així. Hem de continuar defensant les llibertats que la gent ha d'esperar d'una societat democràtica. No tinc res a amagar és una molt mala resposta a la societat de la vigilància, perquè la pregunta no és aquesta. El tema és, vols tenir dret a viure sense la intervenció de l'Estat o del supermercat? Sí. Vols tenir dret a gestionar, que realment el teu password et protegeixi de la mirada estranya sobre els teus intercanvis amb els teus amics? Sí. Llavors sí que tens alguna cosa a amagar, que és la teva intimitat, la teva privacitat, un dret fonamental. Excuse me. What's up? What are we doing here? Oh, I'm taking a video. I'd appreciate it if you'd go somewhere else with that, okay? Oh, it's fine. It's just a video. It's offensive to me. Excuse me. I'm trying to have a private conversation. Could you respect that? And she just didn't get it. It's just a video, man. I hear you. Okay. I'm having a private conversation. Would you please move? It's just a video. Do you not understand what I'm saying? It's a private conversation. All right, calm down. Leave. Calm down. Leave. It's just a video. Fuck you.